Són imatges d'avui capvespre a Es Mercadal. A tot el moll dels Maresos, a Calamolí, són restes de runa d'obra que una mà anònima ha llançat directament a l'aigua pels voltants dels pantalans que gestiona l'Associació d'Usuaris de la zona. Els veïns han denunciat els fets davant la demarcació de costes de Balears i l'Ajuntament d'Es Mercadal. Sospiten qui pot ser l'autor, un veí que fa obres a l'urbanització presumptament sense permís. Diuen que els fets poden constituir un delicte contra el medi ambient, a més d'infringir la llei de costes, que prohibeix abocar escombraries a la mà. Si l'agafen, l'infractor hauria de pagar també de la seva butxaca la retirada de les restes. Suposam que hi ha estat, hi ha proves, però bueno, ara ja cadascú que faci la seva feina i que mirin de trobar-lo. Són pantalans que en aquesta època no tenen activitat, no hi ha quasi cap barco, i no m'havia fixat, no sé si ja feia molt de dies que estaven posats o no. Sembla que no, per lo que és. I vaig venir a Boreu i vaig veure que sí, que realment és pel tret d'obra que s'havia tirat dins l'aigua. Menorca.